què és el que fa que sigui jo aquí avui amb vosaltres? Doncs us vull explicar una història perquè vull parlar del que parlaré. Jo sóc una petita pinya i no és un nou gènere que estic inventant. Bàsicament, jo sóc un noi de Costa Rica que va venir fa 15 anys aquí a Catalunya. Em vaig enamorar de la crema catalana i de certes persones que estan aquí assegudes. Després he hagut de viatjar per Irlanda, menjar pretzels a Alemanya, però els calçots són els calçots. És la crema catalana. Per tant, era fàcil fer la tria i en aquests anys de cursa investigadora he après que la vida s'importa i que hi ha coses màgiques, que són coses petites, que són aquestes nanocoses que són de les que us vull parlar avui. Abans de res, pensem quin seria el major descobriment de la humanitat al llarg de la història. El fuego, la roda, la imprenta, Apple o el col·lisionador de drones. Tots aquests són només alguns dels invents o fites científiques que han succeït a la història. Què tenen en comú entre elles? Que són moments claus de transformació i control de la matèria. D'acord? El ser humà ha arribat a controlar la matèria d'una manera extraordinària. I parlant de control, us presento el que es diu la pel·lícula més petita del món. Cadascuna d'aquestes esferes blanques que veiem en moviment són àtoms. En algun moment havíem pensat que els àtoms eren les partícules més petites que hi havia. Doncs no, ara sabem, els físics aquí presents, que n'hi ha de més petites. En aquest sentit, els científics d'IBM, fa uns anys, van fer aquesta pel·lícula que es diu El noi i el seu àtom. Llavors és increïble pensar que podem fer aquesta manipulació de la matèria. Però fent aquesta recerca, aquests avanços científics, hem pogut aconseguir materials flexibles, avions lleugers, viatjar per l'espai, tenir pendrives bastant eficients, microchips, tenir iPhones, mòbils, però també queda pendent el desenvolupament d'un patinete volador. Jo encara estic esperant aquest patinete volador. Però, més enllà d'això, quan parlem de nano, tothom diu, no, és una cosa petita, però què pensem o què és el que es ve al cap quan deim la paraula nano? Doncs els que teniu alguna edat penseu en l'iPhone nano, d'acord? Però també podem pensar en el grafè de tota la vida o també en els bacteris, virus i molècules d'aquesta vida. O bé, en frases fetes com gaudir com un enano. Tot això són les coses petites. Però què és realment una nanocosa, una nanopartícula? Mirem això. Una nanopartícula és una que té una escala d'un nanòmetre. Què és allò d'un nanòmetre? Doncs fem una comparació, una analogia amb alguna cosa més tangible per nosaltres. Doncs fem aquesta magnificació i tenim una poma. Una poma de 10 centímetres. Doncs ara comparem l'extraordinària, que és aquesta mida de nanopartícules, amb alguna que sigui tangible, almenys imaginable per nosaltres. Què seria? Doncs el planeta Terra. Doncs mirem la comparació. De 10 centímetres a 12.800 quilòmetres, aproximadament. Aquesta diferència de mida és el que atorga a les nanopartícules i als nanomaterials propietats increïbles. Per exemple, mira, no faltaria, no? A la de Sant Martí. Tots aquests són dissolucions d'un mateix material. En aquest cas són partícules de plata que, en funció de la seva mida i de la seva forma, interactuen d'una manera diferent amb la llum i llavors veiem un color diferent. I si intentem fer alguna foto amb microscòpia electrònica, però són tan petites que no les podem veure amb els nostres ulls, llavors veiem o s'observa que són o esfèriques o de forma prismàtica o triangular. Ara necessitaria un ajudant, necessitaria tancar els llums un momentet. A veure, això és groc i no és pipi, però com podem veure, són quantum dots. Els he portat, perquè els tinc allà al despatx, ja no poden riure, però enguany el Premi Nobel de la Química va ser per als que van sintetitzar els primers quantum dots. Llavors, sense color, amb color, sense color, amb color, i així podrem estar total. Gràcies, suprimir els llums una altra
un altre cop. Tots els científics del món, i tothom a la vida, necessita també ser creatiu, ser original i necessitem una mica d'imaginació. Llavors, amb aquesta imaginació hem de buscar formes novedoses, alternatives, de fer servir aquests materials petits. I què fem? Doncs, personalment, fem aquestes partícules de plata, les manipulem de tal manera que es converteixen en els nostres nanoajudants i, finalment, a veure si funciona, no funciona, això era un bloc de Lego que canviava de blau amb groc per convertir-se en verd, però bueno, ja us explico. Fem aquests materials, modifiquem superfícies i llavors portem a terme una decoració i amb aquesta combinació de materials el que fem és una col·laboració entre un món macro i un món micro. Us vull convèncer i, per exemple, ja em perdonareu, això d'aquí és un sensor, que és aquest dibuixet que tenim aquí. Què passa? No és tan petit, però com ha segut al terra se m'ha trencat. És el doble de mida, però és un sensor amb el que es poden detectar. O determinar, per dir-ho de manera més analítica, determinar, per exemple, metalls pesants en aigua, o bé, fàrmacs. Per què fàrmacs? Perquè nosaltres tothom, tinc mal de cap, paracetamol, ibuprofè. Doncs tot el paracetamol o tot l'ibuprofè que prenem no el metabolitzem, i a part que se'n va a l'aigüera i per tant s'està acumulant a les aigües de rius i mars. Per tant, els químics analítics hem de buscar formes també de detectar aquests fàrmacs. Però més enllà d'això, que pot sonar trivial, de sensors i determinació i una mica avorrit, pensem, bueno, avorrit no li digueu als meus companys, desenvolupem microsistemes de missatgeria. Què és això? Què és això d'aquí que tenim? ¿Serà la nostra consciència? No. Això d'aquí són bacteris. I nosaltres el que fem, el que podem fer, és estudiar aquests bacteris, bacteris que siguin amics, per exemple, els que estan als iogurts, els que tenim a la nostra panxa, els que tenim a la pell, i adiestrar-los. Esticar-los i amb partícules petitones, que pot ser que continguin medicaments, que tinguin substàncies fluorescents, podem llavors fer un sistema en el que els bacteris moguin aquestes partícules petites i arribin a llocs on mai haguessin imaginat arribar. Per exemple, aquells que teniu por a les injeccions o aquells que teniu por a prendre pastilles perquè se freiem, llavors això pretén que sigui la medicina del futur. Un sistema de nedadors que són nedadors bons i puguin portar a terme tasques de missatgeria, però a nivell micro. També, si anem més enllà, i com podem veure aquí, algú s'imagina què és això? Doncs sí, és esperma. Llavors, han desenvolupat, s'han imprès en 3D, unes estructures que són magnètiques i que s'han fet servir, s'han manipulat de tal manera que aconsegueixen moure un esperma i portar-lo a l'òvul. Per tant, ara es pot fer fertilització teledirigida. Bé, no ara, però ja es pretén que sigui una alternativa a tractament de fertilitat. Per tant, un altre tipus de nanomissatgeria. He de dir que una de les persones que va fer el vídeo va resultar que estava embarassada 2 mesos després. Però parts dels missatges per emportar-nos a casa, a més de que tothom aquí quan arribi a casa digui que les coses nano molen, que la mida importa en determinades coses, doncs una de les coses, no he trobat una traducció directa al català d'aquesta frase, però que ens ha de servir a tots els científics i a tota la vida, i diria, però sempre m'he equivocat, he intentat fer-ho, no passa res si m'equivoco, ho intentaré un altre cop, ho intentaré millor. Llavors, sempre a la vida podem caure, però ens hem d'aixecar i continuar intentant fer-ho millor. I el millor, i la frase que més m'arriba a mi, és la que diu el meu nano a casa, o la que podem dir a casa, és que si ho podem somiar és perquè ho podem fer. Moltes gràcies i bona nit.